Benvinguts a La Finestra. Un dia més, aquest divendres, es compleix gairebé un mes del segon tancament dels restaurants i estem a les portes del tercer cap de setmana de confinament municipal. Unes mesures per aturar l'expansió de la Covid-19 que han deixat tocats tant el sector de la restauració com el turisme en general a casa nostra. Avui volem conèixer-ho de primera mà i ho farem amb dos dels representants de la Junta de l'Associació d'Hostalatge de la Garrotxa, a qui saludem avui a La Finestra, l'Isabel Morera, empresària del sector de l'Hotel de la Vall d'en Bas i els apartaments Morera. Isabel, benvinguda. Molt bé, gràcies. I també donem les gràcies per ser aquí una vegada més en Josep Maria Noguer, restaurador i xef del restaurant Bequec. Benvingut. Molt bon dia, què tal? Com estan els ànims ara que ja portem, en els dos casos, porteu dues setmanes de frenada de l'activitat? No sé si podem dir que s'ha passat pràcticament de 100 a 0 en els vostres casos. Bé, doncs els ànims, bastant desanimats, Si parlo un poc al sector d'hoteler, no et diria que és molt diferent a restauració perquè tenim portes obertes, però és un continuum de reinvenció, de pensar què passarà el demà. Pensa que ara els hotels estàvem treballant doncs, amb unes previsions, una tardor que podien tenir una ocupació molt bona i actualment doncs, no sabem si demà tindrem gent o no. Per tant, veure com ja el primer confinament, com un dia per l'altre et cauen totes les reserves amb una planificació d'una temporada, doncs desanima molt. I ara ens hem acostumat a aquestes quatre setmanes doncs, que és el dia a dia. És el dia a dia i ens reinventem, ens anem adaptant amb la situació. Josep Maria, en el vostre cas, el dia a dia, per és terra, pràcticament per terra, zero. Per terra, és a dir, els nostres ànims, estem en una situació inacceptable. No entenem la situació que estem vivint aquí, concretament Catalunya, altres regions d'Espanya també, però amb el tema restaurants, el tema cultura, el tema esport, això és una dictadura democràtica. Estem davant de polítics immadurs, gent que no sap què passarà demà, ens prometen reunions amb el sector i tot som per quedar bé. És a dir, que realment, ostres, els companys estan, molts companys tocats. Nosaltres, dins del que cap, encara podem fer alguna coseta del tema portar a casa. Per tant, esteu oferint servei, sí, eh? Sí, però és mínim, és mínim. És allò que diem, és per estar aquí i estar vius, però no pas per anar-nos i guanyar la vida, és a dir, és per perdre diners. El que passa és, clar, amb aquesta cosa que estem vivint, ara vindrà la pandèmia que estem vivint, és de salut. Vindrà la pandèmia mental, perquè ja comença ja a tenir gent problemes mentals. L'econòmica, clar, són diverses pandèmies, la gent no és capaç de gestionar. Jo hi trucava els meus empleats, alguns, i tots estan a casa mig plorant, els hi fan tornar part dels ERTOs que havien cobrat malament, però quan encara no han cobrat els que els hi toca, és a dir, tot sense sentit. Després d'un mes, Josep Maria, podeu valorar si és rentable i rendible o no les opcions que teniu ara, que és servir menjar per emportar? Concretament nosaltres no. Concretament nosaltres no, perquè nosaltres continuo dient, una cosa és una empresa, una altra cosa és un negoci familiar. Una empresa, quan tens una estructura muntada amb lloguers, cotxes de renting, una sèrie de coses que fan que allò són uns costos fixes, aquests costos fixes hi són, evidentment. N'hi ha d'altres que podies retallar, evidentment, el primer dels casos que era que ens van donar l'opció a poder baixar la potència del llum, per exemple, aquest cas, ho vaig comentar, em diu, no, ara no, perquè com que depèn de la Generalitat i no depèn del govern espanyol, si és que baixes la potència potser tardarà 6 mesos en poder recuperar-la. És a dir, no hi ha opcions, no hi ha opcions. Aquests danys col·laterals que comento són grans, tu Isabel ja ho saps, és a dir, quanta gent depèn del nostre sector. Ja parlem dels botiguers de Tiolot, parlem de totes aquelles empreses que ens serveixen en bailant el xai, el que fa el mató, el que fa el pa. Isabel, en el cas dels hotels, parles de reinventar-se, perquè de fet, com explicaves, vosaltres no esteu obligats a tancar. Ara us trobeu amb una temporada alta radicalment diferent al que estàvem habituats, no? Sí, era una temporada alta. Sabeu, aquí a la Garrotxa, l'octubre, novembre, és molt bona època. Què ens trobem? Els caps de setmana no hi ha gent. Automàticament hem de tancar l'hotel.
i els diumenges comencen a venir reserves. Evidentment, el teixit empresarial aquí a la Garrotxa és important i les empreses estan treballant, i tenim doncs aquell comercial que ve per un dia o per dos dies, i el que com comentaves, reinvenció, doncs bé, hem preparat una sala perquè els hi podem cedir l'oficina a l'hotel. Per tant, ve a fer la seva pernotació, els hi donem els àpats perquè podem donar servei de restauració amb els clients de l'hotel, i els hi deixem doncs el seu despatx perquè pugui treballar allà en el cas que se li convingués. Per tant, entre setmanes sí que treballeu o també és pràcticament testimonial? Treballem més, i a més doncs també hi ha gent que té ganes de sortir, i ens trobem amb parelles que venen a fer turisme. És trist, però és que hi ha una tendència, com que no es deixa sortir al cap de setmana, doncs la gent ve a fer unes petites sortides, unes vacances de gent més gran, gent més jove, i ens venen a l'hotel. Evidentment, treballem més, però mantenir el que comentava, i confirmo el que comentes, quan tens una plantilla d'empresa, com ho planteges, quina és la balança de tenir, quantes persones tens, perquè no sabem si demà en mitjans de comunicació diuen alguna cosa i les persones, evidentment, treuen la reserva. Ens hem d'adaptar, hem tingut de flexibilitzar les cancel·lacions, per tant, anul·lar tota la reserva de cancel·lació. Hem tingut de fer moltes coses i no sabem si demà hem de tenir tota la plantilla, un quart, mig, perquè, clar, quan ve el client també hem de donar un bon servei. I si no li dones un bon servei, la gent està molt sensible, i si no fas molt bé les coses, que de fet em sembla que hem de donar un mèrit a la restauració, perquè ja del primer confinament i els hotelers ens vam haver d'adaptar amb moltes coses, amb moltes mesures, formant el personal, posant mampares, posant una sèrie d'inversions. Suposava inversió, de fet, això. Suposava una inversió. Un cop ens ha semblat, jo crec, que ho hem fet bé, perquè aquí a la Garrotxa s'ha fet bé i s'ha treballat, ens fan tancar. Però la gent està crítica, i el que vol doncs és que quan arriben als nostres establiments, evidentment, fer-ho bé. Ho hem fet bé fins ara, però això també ens porta de posar-hi també un plus més de dedicació i d'anar pensant com ho podem fer perquè aquell client que ve, al contrari, sigui un plus més perquè et vingui més i no sigui en negatiu. En les últimes hores s'ha parlat d'aquestes possibles mesures que permetrien obrir la restauració amb un aforament molt reduït a les terrasses, només a l'exterior. Què en penseu d'aquestes mesures? Valen la pena? Són ben rebudes? És una vergonya. Una vergonya. Per tant, no són suficients. Una vergonya, ja. A veure. Estem a l'hivern. Estem a l'hivern, ja. Molts restaurants no tenen terrassa. Ja, sisplau, és que això, a veure, ja qualsevol persona normal ja hauria de tenir una mica de senderi, que en diuen aquí a la Garrotxa, de pensar que això no té sentit. És a dir, qualsevol persona normal pot pensar que quants clients vindran a menjar a la terrassa? Ensopegant bons dies, quants en venen de bons dies ara que no pugui fer fred? Què posarem, estufes? Què posarem? Tancarem les terrasses? Que farem una altra inversió? Sí, també, potser sí que algú deu pensar, potser sí. Però ens sembla que les mesures s'han de prendre en global. No pot ser afavorir uns i amb els altres. Exacte. És igual com els restaurants, que poden fer menjar a domicili. Està molt bé, però hi ha molts restaurants que no estan preparats per fer-ho. Per tant, sí que potser hi haurem d'entrar-hi, perquè si no perdem el fil. Però no, em sembla que aquesta mesura, que la posin, però que sigui a l'abast de tothom. Realment, Isabel, també un dels punts que diríem que és clau és quant de temps s'allargarà finalment aquest confinament municipal de divendres a dilluns, no? Perquè això està deixant realment els diferents sectors i tot en global, tot el que és el turisme a la comarca, molt tocat, com dèiem al principi. Molt tocat, i no sabem. La idea van dir 15 dies. Però el personal, quan el poses a l'ERTE, comentes, tothom ja sap que aquells 15 dies no seran 15. No seran 15. Ja tenen la por. Ara què passarà? A part, arriba el pont de la Puríssima. A part de la marejada mental que ens foten. Sí.
No, domicilis fins a les 9 de la nit. Fins a les 10. No, ara fins a les 11. Però sisplau, posem-nos d'acord al principi. Els clients a casa meva, a partir de les 9 i quart ja no truca ningú. Creieu que arriba, creieu que arriba a les institucions aquest enfadament que hi ha? Sí, que arriba, però ja et dic, són reunions que per quedar bé... Perquè tampoc no saben, jo em sembla... Per quedar bé, vull dir que no... Què fer? Jo em sembla que és una situació tan extrema que la que passem, que evidentment que costa. Vull dir, també hi ha la part de salut. Evidentment. La part de salut que en aquests moments, qualsevol que li toca i afecta, doncs estem molt sensibles i el que volem... No, això totalment d'acord. De responsabilitat col·lectiva, tia. Ho han passat i realment ho han passat molt malament. Companys restauradors, no de la Carrotxa, sinó de fora, que tinc contacte i realment és molt greu el que està passant. I gent que ho ha viscut en primera mà... Per tant, les coses, quan ho has de comentar, ho has d'estar una mica... El que sí que és veritat és que, esclar, a nivell nacional ja ho estem veient. 2.340 milions d'euros per programa d'armamento. I resulta que no tenim hospitals. Resulta que el problema de la Generalitat i del sistema és que, com que no pot absorbir tota aquesta gent i amb la por que no puguem tenir més llits, tot això ho hem de pagar nosaltres. Això és una vergonya. És a dir, no té un sentit, diguem... Tots paguem impostos. I tant. Tots paguem impostos. I tots voldríem una cosa justa per tots. Jo només demano que sigui just, no que sigui afavorir una cosa i perjudicar-ne una altra. Encara aquest matí sentia les notícies que Alibaba ha vengut 50% més amb el dia dels solters. Ostres, a veure, ja està bé, ja m'agrada que aquest senyor guanyi diners, però hauríem de repartir una mica el pastís, perquè tot és pels grans lobbies. Tot està afavorint els grans lobbies, això. Segurament haurem de veure com evoluciona tot plegat en les properes hores. Tant de bo que la situació es vagi normalitzant el més aviat possible. Isabel Morera, Josep Maria Noguer, gràcies per apropar-nos una mica a la vostra realitat, que esperem que es vagi posant tot plegat més senzill per vosaltres el més aviat possible. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. A tu, Paula. Gràcies. Gràcies.